estic de canviar la presentació del Manga Barcelona que faran a l'Aquihabar i després del post que van fer ahir jo estic com molt emocionada. És que em hypejo tan fàcil, o sigui, no us ho podeu ni imaginar. Jo suposo que igual que l'any passat ens presentaran el cartell d'aquesta edició i després espero que ens parlin d'algun dels convidats o d'alguns dels convidats. Bueno, anem a veure què ens trobem. Val a dir que he arribat just quan estaven començant i us juro que si m'hagués perdut el reveal del cartell hagués plorat molt. I és que enguany el cartell del Manga Barcelona és a càrrec de Kamome Shirahama i bof, és preciós, amb el trencadís de colors de fons, la Ona-chan, quina meravella. I ojo les fans de Cowboy Bebop, que es ve Yoko Kanno, compositora de la banda sonora, Shinichiro Watanabe, director de l'anime, i Sitwell i Mai Yamane, que són els intèrprets de la banda sonora d'aquesta sèrie. Per la part de música també està confirmada Aina Dient, que ha participat a animes com Dan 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 o Los diarios de la boticària. I pel que fa al manga, el primer convidat és Go Tanabe, famós per les seves adaptacions de Lovecraft. De veritat que feu-li un ull a l'art d'aquesta persona perquè és una fantasia. I l'altre mangaka és Satoru Nii, que és l'autor de Windbreaker, obra que podem llegir en català gràcies a Distrito Manga. I real, que no he cridat més perquè era la més emocionada de la sala i em feia vergonyeta. I també vindrà l'il·lustrador gastronòmic Mao Momiji, que té amb Tomodomo platos con pintaza. Per altra banda, ja sabem que podrem veure a l'auditori, que enguany serà Murmuris del cor, Detectiu Conan, One Eye Flashback amb doblatge en català i Memories. També s'incorporen 3 tipus d'entrades, l'entrada Ona-chan Fast Pass i l'abonament Ona-chan que et permeten entrar abans que la resta de la gent per una cua diferent i una nova entrada fins als 11 anys que tindrà un preu una mica reduït. I finalment ens han parlat del Meig de la Ona-chan, que a banda del que hi havia l'any passat s'incorporen peluix, tote, clauer, pin i stickers. I pel que han dit, això no és tot, així que ens tocarà estar ben atents per veure quines altres sorpreses ens tenen preparades des del Manga Barcelona.